No sé com em vaig deixar convèncer. Que si la ciència no agrada als nanos joves, que si el que mola és ser influencer, que si fas un vídeo per les xarxes ho petaràs, si segur que als nanos els hi molarà. Vols fer el favor de venir cap aquí? En 3 minuts comencem el directe. A veure, ho tens tot clar, oi? Jo entro per aquí i dic Nino Nano, al nanomón les coses no semblen el que són. Sí. Ara entraves tu i deies la frase. Jo? Allà? Nino, la nanociència estudia els materials a escala nanomètrica, és a dir, de molt a prop. Nano. Ho he fet bé? Mira. No, home, no. T'has deixat d'explicar què són els nanòmetres. Els què? Els nanòmetres. Els tan petit que no es veu. Hola, nanos. Quin parell, aquests dos. Un nanòmetre és una unitat de mesura molt i molt petita. Imagineu-vos dividir 1 mil·límetre en 1 milió de parts. Una mosca seria 1 centímetre. El diàmetre d'un cabell faria 1/10 de mil·límetre. Si seguim baixant i ampliant, podríem veure primer els bacteris i després, més petits, els virus. Mira quina cosa! Ai, que petit! Cuchi! Finalment, arribem a l'escala nano, entre 100 nanòmetres i 1 nanòmetre. La mida aproximada d'una molècula d'ADN. 2 nanòmetres. Uah! Misse! Mira que tries al cap, mira! Nano, que bèstia! Això estava al meu cabell? Sí. Ah, quin fàstic! M'he de rentar el cap més sovint. Per cert, quan mesura un cabell? Nino, 100.000 nanòmetres. I el podrem veure amb un microscopi òptic de lents com aquest. Nano. Què? Encara m'agradaria veure coses més petites. Sí? Molt més petites, aviam com ho podem fer. Amb el microscopi de forces atòmiques. Al microscopi de forces atòmiques no hi veu. El que fa és enviar un senyal làser sobre una sonda i aquesta va resseguint el relleu de l'objecte. D'aquesta manera representa la forma i el relleu de l'objecte. No pinta, no. I per acabar, què els hi fem fer? No sé. Que agafin el regle nano i que mesurin coses del seu entorn. Vale. El peu, la taula, el llapis i ho anotin a escala nanomètrica. Però què fas, borinot? Que és per nens petits. Va, llocs, que comencem! Nino Nano, al nanomón les coses no semblen el que són.